pastirra, llame la piña, bequen suc de pena, fuman més del compte, m'agobia la penya, mera, ni paro ni faena. Este xiquet tenia ganes de cantar-te-ho tot com era, mai vaig ser cantant... Som a Ona Mediterrània en funcions de Campa Ràdio, aquesta iniciativa conjunta entre Ona Mediterrània i la Ràdio Municipal de la Pobla que cobreix tota la informació relacionada amb la campallengua que se farà aquest cap de setmana, demà i passat demà, dia 6 i dia 7 de maig, a la Pobla. Una de les fites importantíssimes d'aquesta trobada, d'aquesta gran mobilització popular, és el concert que començarà a les 20:30 hores amb na Mar Grimalt. A continuació, a les 21:30, actuaran Antònia Font. A partir de les 12:30 aproximadament, actuarà el grup valencià Auxili. A partir de les 2:15 en Planet i de les 3:45 Antònia Font System per tancar la festa. Per tant, un dels moments importants, una de les fites importants d'aquest concert serà l'actuació d'Auxili, i per això mos connectam ara mateix amb un dels components d'aquesta banda, n'Esteve, a qui ja saludam. Esteve, molt bon dia. Hola, molt bon dia a totes. En primer lloc, Esteve, supos que amb molta il·lusió per actuar en aquesta campallengua. Bé, sí, molt contents, ja portem alguns anys vinguent per aquestes terres, Balears i demés, i la veritat que sí, molta il·lusió de poder acompanyar a l'Antònia Font en el concert comiat de la gira, sí, a sa casa, i la veritat que super feliços. Vosaltres vareu arribar ahir, què tal, Esteve? Som en Julen. Hola. I justament ara estic mirant en el Twitter, heu pegat en el meu poble. Si aneu, què tal vos tracten per allà? Mira, doncs, vam posar una proposta per xarxes a nostre públic, a la nostra gent, ens vam dir, mira, estarem per l'illa uns dies, desconnectat, venim de Vinyarroc d'actuar allà, i bueno, sempre que trobem per aquí necessitem, bueno, agafar-nos en temps, gaudir de la gastronomia, gaudir de l'illa, i sempre que tenim temps doncs venim uns dies a desconnectar. Aquesta vegada hem tingut l'oportunitat, així que gaudint de l'interior de l'illa, gaudint de les platges i demés, i molt contents de ser aquí. Esteve, podem dir que veniu de triomfar en el Vinyarroc. Hem vist vídeos autènticament espectaculars, una gentada, no? Moltes gràcies. Sí, la veritat que ja és el sex Vinyarroc que actuem, i la veritat que no falla, és un festival que té molt de públic i que tenim molta gent per allà. Això ja són 6 anys actuant per allí, la veritat que molt contents de poder estar compartint cartell amb tant d'artistes que admirem, i bé, un plaer estar allà un any més al Vinyarroc, però bé, molt contents d'estar a Campallengua, de recuperar un festival que es feia molts anys, que no es feia així a Mallorca, i sobretot el transfons que té el festival, no? De donar-li vida i a la llengua i demés, no? La veritat que molt contents de poder estar aquí a la Campallengua. Ja són de 8 anys que duis de trajectòria, que es diu ràpid. Han passat bastant d'anys, molt de treballs discogràfics, però tot i així vos considereu una banda de directe més que no pas d'estudi, pel tipus de música que feis. Sí. Penso que som un grup que fem música molt alegre, no? Música per ballar, per passar-ho bé, i sempre ens hem considerat un grup amb un directe prou potent que ens agrada molt el show en directe i fer-ho passar bé a la gent, sí. Esteve, com es presenta aquest estiu? Més enllà de la Campallengua, primera cosa, tindreu feis gira, i segona, tornareu per Mallorca? Bé, l'estiu es presenta la veritat que molt bé, no? És el segon any que estem rodant aquest guaret, aquest últim treball discogràfic, i bé, tenim prou actuacions, la veritat, farem festivals importants, i igual sortim també de la península a final d'any, així que molt contents. Aquí a Cedilles no sé si tenim ocasió de tornar durant l'estiu,
esperem que sí, hi ha alguna cosa, però no està tancada del tot. I bueno, esperem que sí, si no guany, segur que tornarem a Mallorca aviat, perquè la veritat que tenim gent aquí, tenim públic, que l'última vegada, bueno, hem estat al Gremi, vam estar també a tocar a Feraní fa uns anys, i bueno, moltes ganes de veure com va, però segur que hi ha molta gent que té ganes d'auxili per aquí, i segur que tornarem. Escolta, Esteve, moltes vegades les actuacions en el festival fan que s'acursin l'actuació, això, però no crec que sigui el cas de Escampallengua, perquè veig que teniu temps suficient per desenvolupar un concert, diguem, sencer, per dir-ho de qualque manera, Sí, la veritat és que és d'agrair que dius que molts festivals al tindre un gran nombre d'artistes al cartell i moltes vegades doncs, fem repertoris curts, no? Sempre ho he dit que a mi doncs, personalment els concerts de sala me transmeten una energia diferent, no? És un públic més íntim i l'energia es nota molt. Als festivals doncs, sol haver molta gent i també és diferent, però l'energia canvia una mica, no? Per sort, la Campallengua pensa que han triat un cartell molt íntim també i personal, no? És un format festival a l'aire lliure, en gran aforament de públic, però sí que és cert que al triar pocs artistes pense que també serà una mica íntim i pense que es crearà una energia molt bonica, la veritat. També som artistes i cantem en la nostra llengua, segur que tenim un públic molt familiar i molt de casa i serà molt bonic, jo pense. Un públic molt entregat. De quant de temps disposa? Una hora i mitja aproximadament, aquest dissabte? Sí, jo diria que sí, que tenim una hora i mitja de show, així que podrem esplaiar-se i tocar totes les cançons dels diferents discs i gaudir-ho, bona cosa. Ara esteu promocionant aquest darrer disc, publicat l'any 2022. Una cosa que jo m'ha cridat l'atenció, i que de fet ja ho feis des del començament, és aquestes descàrregues que vosaltres potencieu en els vostres discs, que sou partidaris de que es comparteixen i que no siguin purament del que trobam habitualment, no? Que és comprar el disc físicament, sinó que compartir-lo i que això sigui com una espurna, que va sigui o foc que va de mà en mà. Sí, bueno, som artistes que ens costa molt sonar a les ràdios, a les televisions, per la llengua, perquè també som artistes que ens mullem i que no tenim la llengua i que políticament també diguem el que pensem i moltes vegades doncs bé, la nostra música no sona a les televisions i les ràdios i nosaltres som partidaris de que la gent doncs, se la pugui descarregar, la pugui escoltar, la pugui compartir i sempre seguim amb les nostres cançons en descàrrega gratuïta, sí. Això sí, superagraeix a la gent que compra la nostra música, que la comparteix, que l'escolta i que li dona difusió, no? Al cap i a la fi també volem que el nostre missatge es llum i que les nostres cançons s'escolten a tot arreu i pensem que és la manera fàcil avui en dia de fer-ho, sí. Esteve, des d'aquí, des de Mallorca, mos ha cridat molt l'atenció des de fa anys aquesta gran vitalitat que té la música en valencià, la música valenciana, és a dir, una quantitat de grups i de projectes musicals en general immensos, no? I de fet sempre ho havíem admirat i ara resulta que des de fa poc també aquí a Mallorca i a les Balears s'ha viu un boom similar, és a dir, amb moltíssims de projectes musicals que estan començant, ja veurem si se consoliden, si continuen, però com a mínim que estan sorgint, no? Quina és la fórmula que teniu en el País Valencià per generar tant de projectes i tan revitalitzadors, tan nous, no? Bé, pense que el País Valencià ha sigut una terra maltractada durant anys, no? Culturalment. Pense que hem tingut allà més de 20 anys de dictadura, diguem entre cometes, no? Sí. On la música feta al nostre país i la música feta a la nostra llengua està totalment doncs en un segon pla, no teníem espais on actuar, no teníem mitjà de difusió. Estos darrers anys, estos darrers últims anys han cantat una mica els colors. Pense que la televisió pública i la ràdio pública també han fet molt, no? Que tornen
activar-se i la gent jove pensa que té a l'abast música feta a casa, doncs això, no? Que abans no tenia. Portem molts anys que hi ha hagut una contracultura molt forta allà al País Valencià, com Obrim Pas, en grups com la Volta Sorda, en grups que la gent jove doncs, els ha estimat molt, no? I és una contracultura molt forta. Aquesta contracultura aquests darrers anys ha pogut colar-se un poc a les institucions una mica i hem pogut doncs, donar-li un poc d'ales, no? A aquesta música feta a casa. Crec que no hi ha cap secret, crec que el secret es tracta en que institucions públiques aposten per la música feta a casa, li donen les estratègies i sobretot programen concerts i aposten per la música feta aquí a casa. Repetís que els músics d'aquí que cantem la nostra llengua no sonem als 40 principals nacionals, no sonem a les televisions, i aleshores ho tenim una mica més complicat, però bé, penso que els nostres germans de Catalunya porten anys d'avantatge amb allò. El 80% dels concerts que fem nosaltres amb auxili són a terres catalanes i penso que tenim molt que aprendre d'allà i sobretot la xarxa, no? que tenen de difusió musical i de contratació de grups locals. Penso que és admirable i hauríem de posar els ulls ahí un poc, no? Tant els valencians com els balears i bé, poder fer germor i poder impulsar els projectes i la música feta a casa. Faig un petit incís i me corregeixes. Jo una cosa que volia destacar és que allà a València teniu molta cultura de bandes de poble. Hi ha moltíssima gent implicada i pot ser per això que moltes bandes també incorporeu aquesta secció de bands i és tan comú dintre del País Valencià que trobem moltes bandes que tenen doncs, aquesta cultura, com vosaltres, d'una secció de bands molt ben treballada. Totalment, sí. El País Valencià també som una terra de músics, d'això, de bandes, de música cristians, de música festera de falles, de xarangues, i aleshores tot això fa també que la gent jove des de ben xicoteta tinga contacte directe amb la música i sobretot tinga contacte amb els instruments de vents, no? Amb els trombons, trompetes, amb els saxos, amb els clarinets, i aleshores que és cert que molts de projectes doncs, incorporem vents, no? Perquè bé, doncs hi ha molts de músics molt bons i músiques molt bones al País Valencià que toquen els vents i per què no presumir d'elles, no? Als nostres escenaris, així que sí, que és un tret poc característic, no?, de les valencianes. I ja un petit incís, darrera pregunta que te faré. Jo te telefonam molt prest, no és molt habitual parlar amb músics a les 8 del dematí. Com us heu aixecat avui? Bé, la veritat, com heu dit, vam arribar ahir a la illa, estem descansant molt a gust, estem al centre de la illa. De fet, m'ha cridat l'atenció els veïns, que són una mica guiris i no volen que parli molt fort. però això, estem gaudint així al centre de la illa, estem totalment bé a gustet, així que ha costat poc alçar-se avui a les 8:30 del matí per seguir gaudint d'això de les platges i de la gastronomia, la veritat que molt a gust. I tant que sí. Idò, Esteve, moltíssimes gràcies per atendre els micròfons d'Ona Mediterrània i de Campa Ràdio. Vinga, moltes gràcies a tu. Moltíssimes gràcies, en Esteve. Adéu a tots i totes, mos veiem dissabte. Mos veiem dissabte, ja allà tombant de dissabte a diumenge, diguem? Sí. Bon dia. Ho passarem molt bé, vinga, una abraçada. Gràcies. Vos recordam concert de la Campa Llengua aquest dissabte 6 de maig a partir de les 20:30 en Marc Grimald, a partir de les 21:30 en Antònia Font, a partir de les 12:30 a Auxili, a partir de les 2:15 Planet i a partir de les 3:45 Antònia Font System per tancar la festassa que hi haurà a la Pobla. Que rode la bola, que vinga la llum, que torne la dansa d'espelmes als ulls. Teníem set, fam, la llengua en flama, ganes de sentir-vos dinamitar de nou la plaça. Set, fam, la llengua en flama, la veu ben
la peu ben esmolada, el dit sempre la llaga. Au si li li li, diga-li. La sola plana, el pas pesat a Cai Tartana, l'alforja plena de forats, però el cor mana. Cada demana una altra bala, altra tornada, una veu esperançada, més traia més